la plata de millo. Deixa'm una mica, deixa'm tallar una mica. Va, una mica més de ritme. Posarem aquesta. Vinga, nois, una miqueta més de ritme. Marc, potser hauries de sortir i parlar amb els japonesos una miqueta, sisplau. No, escolta, no. Escolta, el que menja sol, aquell tio? Walter Riley. És un crític, tu, cuida'm el. No, Marc, sisplau, oblida't dels crítics, els japonesos. Això és molt important. No poden marxar d'aquí sense fer mal el contracte, Escolta, tu ets bo allà fora i jo sóc bon aquí dins, d'acord? Encara no sé com portem tants anys junts, Doncs perquè sóc la millor fent el que faig. I tu ets molt bo també fent el que fas i a més fer molt bona parella i jo sense tu no sóc res, tu sense mi no sóc res, i vinga, vist. So, toast. We need to toast to our wonderful evening and to the success of your business, your new business.